Més coses. Nou capítol en el cas Palma Arena. L'expresidenta del PP de Balears, Rosa Estaràs, i dos exconsellers de l'anterior legislatura, Joan Flequer i Rosa Puig, declararan dimecres com a testimonis sobre el cas Palma Arena. Fins a 8 persones tenen cita amb el jutge instructor José Castro. Estaràs, ara eurodiputada, tornarà de Brussel·les per respondre un seguit de preguntes sobre la construcció del velòdrom, una infraestructura que va costar 110 milions d'euros, més del doble del pressupostat. Recordem que ella era la vicepresidenta del govern durant la legislatura anterior. També hi tenen cita dos altres exalcàrrecs del Partit Popular, Joan Flequer, exconseller de Turisme, i Rosa Puig, exconsellera d'Esports. Les indagacions del jutge continuaran divendres. Dos responsables d'una assessoria madrilenya declararan com a imputats en el cas. També ho farà com a testimoni l'exdirectora d'IV3 Televisió, Maria Humbert.